La cinquena edició del festival Som Cultura arrenca aquest mes de novembre amb una setantena de propostes per redescobrir l'àmplia oferta cultural, patrimonial i artística de les comarques gironines. Aquest any el Patronat de Turisme Costa Brava Pirineu de Girona ha optat per una edició híbrida que combinarà activitats presencials i virtuals per assegurar la celebració de l'esdeveniment i alhora explorar noves fórmules digitals per difondre l'oferta cultural gironina. Som Cultura aportarà aquest mes de novembre una pila d'activitats vinculades al patrimoni i la història de les comarques gironines. Per exemple, a Ripoll s'hi programarà una visita pels racons de la ciutat que van esdevenir testimonis muts en temps de pandèmies, com l'antic llatzeret de Sant Bartomeu, on s'hi acollien malalts de pesta. Durant la visita us ensenyarem també tota una sèrie de remeis que s'utilitzaven per lluitar contra les pestes, així com alguns elements curiosos i singulars, com per exemple aquest tipus de màscara que utilitzaven els metges a partir del segle XVI. La programació del festival també acollirà la nit de museus el dissabte 14 de novembre i, per exemple, a Girona el Museu d'Art organitzarà una visita per descobrir els misteris i les incògnites del centre i una jornada amb concert de jazz als jardins de l'antic Palau Episcopal. Ara que necessitem l'ajut dels més petitons perquè, conjuntament amb la princesa del quadre, acabin de pintar allà on no van poder arribar ella i els animals fantàstics. Som Cultura també oferirà propostes a distància per assegurar la celebració de l'esdeveniment. Destaca la proposta Museus a Casa, que organitza la xarxa territorial de museus de les comarques de Girona. Aquelles activitats educatives que aniríem a fer als museus, amb família i amb grup, les puguem fer també de manera autònoma a casa, a partir d'unes càpsules didàctiques. Acostar els museus a les llars. Aquesta activitat de museus a casa ve a substituir l'activitat que es venia fent, que era els museus al carrer. El que fem és adaptar, com dic, aquest Som Cultura, que ens serveix una mica de camp de proves també, doncs, perquè més endavant hi puguin obrir un camí perquè la resta s'hi puguin anar sumant. La cinquena edició del festival també portarà jocs de misteri, gimcames o sessions de joc d'escapada, rutes literàries, així com la retransmissió en directe de visites guiades a diversos equipaments i exposicions culturals del territori.